de comparses, Capitalia, patrocinadors de l'acte, festers i festeres, senyores i senyors. Es dona la benvinguda aquesta nit als peus del nostre emblemàtic castell de festes, on es demostrarà un any més que la nostra festa està viva i que el futur de la mateixa està més que garantit, ja que els més menuts, futur però també present, són els grans protagonistes. El concurs infantil de cas d'esquadra que la Societat de Festers del Santíssim Crist de l'Agonia ha preparat amb el patrocini de Capitalia ja celebra la seva 41a edició. Aquest concurs fa despertar en els xiquets i xiquetes la il·lusió per ser partícips de la nostra festa, la il·lusió per mostrar-nos a tots la seva cultura festera i, com no, el gran coneixement fester que tenen. Són 24 xiquets i xiquetes que, vestits amb el traje de gala i representant les nostres comparses, es mostraran en uns instants que desfilar i fer de cap d'esquadra no sols és cosa de majors. Precisament, als majors, ens fa goig veure als nostres menuts com evolucionen en la seva particular tècnica, amb tota la il·lusió i plens de felicitat com fan ús de les seues armes per tal de controlar la seva esquadra. Esperem que gaudisquen d'un autèntic espectacle de música, il·lusió i innocència que en uns moments oferiran els xiquets i les xiquetes que ara passe a presentar-nos. Per bàndol cristià i per la comparsa Estudiants, Abril Gómez Enguís. Per la comparsa Guzmans, Llorenç Ferrero Díaz. Per la comparsa Arquers, Javier Bonilla Monfort. Per la comparsa Cruzados, Cesc Gil Quilis. Per la comparsa Contrabandistes, Paula Marín Terol. Per la comparsa Fontanos, Sara Brotons Ballester. Per la comparsa Almogàvers, Pau Gandía Cepeda. Per la comparsa Asturs, Lucas Soriano Llavero. Per la comparsa Llauradors, Chimo Ferrero Jabaloyes. Per la comparsa Cides, Leo Ferrero Penedès. Per la comparsa Mariners, Silvana Soler Soler. I per la comparsa Bucaneros, Jofre Gómez Alexandre. Arriba el moment de gaudir de la maestria dels caps d'esquadra del bàndol cristià. El primer concursant de la nit, per la comparsa Fontanos, Sara Brotons Ballester, amb la marxa Aragonesos 99. Comencem el certamen amb Sara Brotons Ballesters, amb la marxa Aragonesos 99, que precisament serà la marxa més repetida dels 10 concursants cristians. 5 han escollit Aragonesos 99, Fontanos, Arquers, Mariners, Almogàvers i Guzmans. És a dir, la meitat del bàndol cristià competirà amb la mateixa peça. Això també permet que siga el jurat qui puga, d'alguna manera, calibrar amb la mateixa peça uns i altres. Hi ha un xocotet, clar, l'orden d'actuació no estava clar, és l'estudiant reclamant el seu orden d'entrar, el seu orden de desfilada, però no, és el representant dels Fontanos, Sara Brotons, amb 7 anys. Ahí està,
Abans, Sara, amb la marxa Aragonesos i de seguida comentarem com ha sigut aquesta actuació. Marta, així han començat el concurs amb Sara Brotons Ballester. Una xiqueta que pues, bueno, m'ha agradat moltíssim, que buscava aquesta comunió en el públic, no? I buscant aquesta complicitat també. Alçant el braç. Sí, des del minut 1, des del minut 1. Hem vist que l'organització de l'acte ha previst que la marxa més repetida, conforme hem dit, la meitat dels que participaran, més de la meitat fins i tot, van a portar esta marxa, però l'organització ha intentat barrejar perquè no sigui tan repetida. Està molt bé, que ho equilibrem, sí. Ara és el torn per a Ximo Ferrero Jabaloyes, de 8 anys i de la comparsa Llauradors, i ell ho fa amb una marxa precisament de la seva comparsa, dedicada a un membre de la seva comparsa, a l'enyorat Xenco Pla.
I fins així la participació de Chimo Ferrero Jabaloyes. Que important és rescatar les marxes pròpies de la comparsa, en aquest cas, apostar per Xenco Pla. Sí, totalment. M'ha agradat molt d'aquest xiquet, sobretot quan i aquests besos a l'aire, segurament haurà vist d'algú de la família o algú de la seva comparsa, perquè per ahir veig també molts cartells, i aquest punt d'entusiasme quan veus a la teva gent, quan estàs fent de cabo, és superimportant, i li ho he vist molt marcat a aquest xiquet, m'agrada molt aquest puntet. La veritat és que ens ho acostava el nostre company Alejandro Chornet, no? És molt bonic, no?, veure com les mateixes comparses ja fan la seva afició, no? I en el cas dels maridos hem vist fins i tot en els colors corporatius de la comparsa per animar a Silvana Soler, que és la seva representant, hem vist també pancartes, no? I anem al tercer, el representant de la comparsa Cides és Leo Ferrero Penedès, ell té 10 anys i participa amb la marxa Creu Daurà. Marta, he vist que senties en un moment determinat i és quan el xiquet, en aquest cas Leo, ha fet l'arrencar, no? És a dir, que ha hagut un moment que la marxa parava i quan tornava a arrencar, no, ell crec que s'ha sincronitzat molt bé, no? A l'hora de parar i moure l'esquadra. I aquest és el punt del ritme que comentàvem abans, que per a mi és superimportant.
haver treballat bé la marxa, conèixer-la, conèixer els forts, i sobretot també un punt que m'agrada molt és que dominava l'esquadra, la tenia molt en compte, i això és molt important. I la dificultat també, la complexitat de l'arma, no és el mateix la forca, l'espasa, la porra, cada arma té la seva complexitat i ell, evidentment, ha intentat dominar l'arma, que és un punt fonamental, no? És el torn ara del representant de la comparsa Arquers, és Javier Bonilla Montfort. Tornem a Aragonesos 99, que estarà en el top hit d'esta nit, en les marxes més, conforme hem dit, en les marxes més repetides. Amb 11 anys, el representant dels Arquers inicia la seva participació en este concurs. L'ha clavat al final, eh? Que bonico, que bonico. A més, crec que has disfrutat moltíssim en algun moment determinat, no? M'ha agradat molt. Crec que t'ha agradat sobretot aquesta inspiració que agarrava, no? Sí. Com m'inspirava, mirava cap amunt, no? En uns moments determinats, no? I a part és que aquesta naturalitat i bueno, veure com s'emocionava, i això és una de les coses que al públic també li arriba moltíssim. I interioritzava moltíssim la música, fins i tot arribar a tararejar-la, no? Que això és un moment... La coneixia molt bé. Clar, molt bé.
és el Javier Bonilla Montfort el que ha interpretat esta marxa Aragonesos per als arquets. Ja anem ara al representant, la representant, millor dit, de la comparsa Estudiants, Abril Gómez d'Enguix, amb Tabal i Saragüell, 11 anys, i és el torn de la representant de la comparsa que enguany ostenta la capitania cristiana. Endavant, Abril Gómez d'Enguix. Molt bé, ahí tenim la representant de la comparsa dels estudiants. Coneixia perfectament el ritme, esforç, i això també juga molt a favor, conèixer molt bé la peça que has triat i saber-hi aprofitar aquest esforç per a donar-li tot l'èmfasis que cal com a cap d'esquadra. I curiosa també l'arma, no? Com a estudiant, bueno, pues, i s'aploma, no? Per a dirigir l'esquadra, no? Fent gala de símbols de la comparsa pròpia. No? Que important també és el ressaltar l'orgull també de ser membre d'una comparsa i posar en valor tots els elements que formen part de la iconografia de la teua pròpia comparsa. En aquest cas d'hem vist, pues, bueno, com feia referència a la comparsa d'estudiants amb la ploma. No? Tenim ara en pantalla, anem a veure immediatament en pantalla la representant, ahí la tenim a Silvana Soler, la representant dels mariners aragonesos 99, i és el seu moment. Endavant, Silvana, amb esta interpretació de Aragonesos 99.
Sí, a mi m'ha enxisat. Silvana inicia a somriure des del principi fins que ha acabat la seva I actuació. s'ho ha disfrutat. Sí. A més, molta verticalitat, un posat molt elegant i la veritat és que hem vist una actuació impecable, no? Sí, molt bona actuació. A part és que ella notaves que inicia a somriure, que s'ho estava disfrutant moltíssim. I no és imposat, jo crec que això es sent, Sí. es nota, evidentment es practica, no? Perquè se suposa que pues, en l'escola d'estiu que fan, però també en els sopars de comparsa, això pues, va lluint o va aflorant cada volta més fins que va formant part de la forma de ser d'un fester. I ara arriba el moment de trencar amb el pas doble xurumbereries. Això vol dir que tenim el moment d'actuació de la representant dels contrabandistes, Paula Marín Terol, amb 12 anys, i aquest passo doble, que és el que trenca respecte a les marxes cristianes sempre. És el moment també de rodar la navaixa i, per tant, d'una actuació sempre esperada i sempre especial. Anem a veure l'actuació de Paula. Endavant! La navaixa, rodar la navaixa, que és un art sempre peculiar, complicat, difícil, per a uns pot ser un avantatge utilitzar per l'espectacularitat, però al mateix temps és una grandíssima dificultat. És vistosa, però és molt complicat. Jo li veig molt de mèrit i ho ha fet molt bé, la veritat. Bueno, doncs ahir tenim l'actuació de Paula Marín Terol, representant dels contrabandistes. Ha sigut el moment de rodar la navaixa. Això sempre marca una diferència respecte a la resta dels cristians que solen
participar en Marxa Cristiana. També tenim aquesta modalitat, no, del pas llauraor, no, del pas de Maser, no, que en els últims anys també ha anat imposant-se. Però ara tenim ja en pantalla, en uns moments apareixerà i el tenim ja comandant l'esquadra a Pau Gandia Cepeda, amb la marxa de nou, Aragonesos 99, 12 anys representant dels almogàvers, la comparsa que any ostenta l'ambaixada i la bandera cristiana. Pau Gandia Cepeda, marcant molt bé els temps, no? El que tu has subratllat ja des del principi, el ritme, no? El ritme i sobretot la complicitat en el públic crec que ha sigut una característica super destacable en aquesta actuació, m'ha agradat molt i sabia lo important que era pues, apel·lar al públic i saludar, fer els guinyos, segur que haurà trobat per ahí alguna mirada còmplice i
m'ha agradat molt aquest punt. He de destacar, i veiem l'element de la torre, no?, que marca el gir obligat en la plaça i sempre és el moment de màxima complicació, no?, quan s'ha de fer la volta i mantindre l'esquadra unida, fer la volta ben feta, que no es desconfigure i sobretot que el cap d'esquadra siga capaç de dominar això. I no perdre el pas. I no perdre el pas, clar que és prou difícil. És que des d'ací és molt fàcil veure-ho, però és prou difícil. I en tot cas també cal agrair l'ajuda dels membres de la Societat de Festes, de la Junta de Govern, que estan ahí sempre tirant una maneta. I anem a tancar la participació dels cristians amb Llorenç Ferrero Díaz, el representant dels Guzmans, també de nou amb Aragonesos 99, 13 anys té Llorenç, i tanca ell la participació del bàndol cristià. Així tenim l'actuació de Llorenç Ferrero Díaz i amb ell es tanca la participació, conforme hem dit, dels cristians. Que important passar-se-ho bé quan un està fent de cabo, perquè aquesta sensació que tu tens dins la transmets i en aquest cas he vist supercontent a Llorenç passant-s'ho superbé i al final això també arriba al públic i fa que un cap d'esquadra també tingui aquesta vistositat. No? Sara, Chimoleo, Javier, Abril, Silvana, Paula, Pau i Llorenç han demostrat tot el que saben fer, han demostrat aquesta alegria per participar en un acte com este, han demostrat aquesta valentia també que n'hi ha que tindre per a prendre part en este concurs. Sí, no oblidem que són xiquets, No oblidem que són xiquets. I a ells els ha acompanyat, sense concursar, però també en formar part, Lucas Soriano Llavero, de la comparsa Asturs, Jofre Gómez Alexandre, de la comparsa Bucaneros, i a última hora s'ha sumat Cesc Gil Quilis, que ha substituït a la seva cosina Carlota Calvo Gil, que no ha pogut estar present en la comparsa Cruzados. Moment de descans per a que de seguida formen els representants de les comparses mores. I els representants de les comparses mores així sí que participen els 12 xiquets i xiquetes. A més, tenim una curiositat, és que només anem a escoltar 3 marxes. 3 marxes i
totes les marxes que hem escoltat són made in Ontinyent, perquè no n'hi ha una excessiva varietat, n'hi haurà 6 participacions amb la marxa Mora el Càvila, del mestre José María Ferrero, del qual estem celebrant el centenari del seu naixement, 4 amb la marxa Xaba de Saúl Gómez Soler i 2 amb la marxa Mora Ximo, l'himne de les festes, també del mestre Ferrero. Per tant, majoria absoluta, aclaparadora, unànim de la música ontinyentina en el bàndol moro. I van sent els representants de les comparses mores presentats un a un, van incorporant-se, anem a escoltar aquesta presentació així del representant dels moros marinos i ara de la comparsa Chanos. Per la comparsa Omelles, Jordi Cana Còsera. Per la comparsa Benimerins, Martina Armillas Gandia. Per la comparsa Abencerrajes, Emma Torrecillas Sanz. Per la comparsa Cávilas, Teo Torró Sanz. Per la comparsa Moros Espanyols, Berta Galvis Revert. Per la comparsa Saudites, Ángel Calvo Gil. Per la comparsa Mudéjares, Jorge Vaz Micó. Per la comparsa Mossàrabs, Julia Montés Moreno. Per la comparsa Taifas, Chloe Soler Viñoles. I finalment, per moros berberiscos, Berta Donat Yin. Donem pas al primer xiquet participant per el bàndol moro. Per la comparsa Abencerrajes, Emma Torrecillas Sanz, amb la marxa Xabat. Arranca la desfilada de representants de les comparses mores. Ho fa Emma Torrecilla Sanz de la comparsa Abencerrajes amb la marxa Mora Xabat. Ella té 7 anys i obri la participació de representants de la mitja lluna.
Sabem que al final de la nit hi haurà dos guanyadors, un per cada bàndol, però el que és indubtable és el mèrit de tots els xiquets que participen. Moltíssim, no? Ho dius tu abans, és que no podem oblidar que són xiquets. És que són xiquets i ara per exemple, són 7 anys. 7 anys les d'Emma i atrevir-se... Atrevir-se i ser capaç d'això, d'eixir ahir, de veure a tota aquesta gent, els nervis, Clar, és que... Veiem a son pare, evidentment, emocionat, també els familiars emocionats amb la participació dels seus xiquets, reconeixent-los el valor i el mèrit que tenen per prendre part. I si Emma tenia mèrit i tenia valor el que feia, també hem de destacar Blanca, perquè és la Benjamina, repetirem amb Xabat. Blanca Francesc Gandia només té 6 anys, és la més xicoteta de totes les que participen. És la representant de la comparsa dels Xanos i arranca amb la mateixa marxa amb Xabat de Saúl Gómez. Molt bé, hi tenim a Blanca, la més xicoteta de totes, molt concentrat durant que valenta en 6 anyets, que valenta atrevir-se i donar el pas i voler participar. Molt bona actuació. I evidentment doncs, molt de recorregut per davant encara per a Blanca, com quede en este certamen o en esta edició, molt de recorregut. Clar que...
en els concursos, si avui no és com a guanyadora, però també en la seva comparsa i en la festa, perquè ahir vegem també el futur dels caps d'esquadra, no? Que està així coent-se. Sí. En els pròxims anys, com veurem esta gent com anirà creixent, anirà evolucionant i anirà A continuació, comandant moltíssimes esquadres segur. sèniors. Càviles, Teo Torró Sant. A la marxa, el Càvila. I el mateix que havia passat en la comparsa de Llauraós ho repetim ara. Algú que fa referència a la seva pròpia comparsa prenent una marxa pròpia, no? És el cas de Teo Torró Sant, que assumís la representació dels Càviles precisament a la marxa El Càvila. Amb 9 anys, Teo es fa avant i comença a comandar l'esquadra amb la música del mestre Ferrero. Teo buscant la complicitat del públic des del primer moment. Des del primer moment, i conèixer també esforç i el joc que pot donar-te una marxa a través d'haver-la interpretat i fer-la teua, i sobretot això, saber en els moments en els que li pots treure més profit en esforç, i este xiquet ha demostrat que aquesta part també la controla. Perquè la marxa al Càvila, òbviament, pues, la comparsa seua s'interpreta moltíssim, s'escolta, forma part de la banda sonora de les festes de tots els anys. I ara és el torn de Jordi Cana Cocera de la comparsa Omelles. Ho farà amb la marxa Mora Ximo, l'himne de les nostres festes amb 9 anys, i una salutació especial sobretot per a sa mare, per a Noé, que deu estar patint ara moltíssims nervis. Evidentment, per a nosaltres és important també destacar-ho, és una companya del periòdic d'Ontinyent, i per tant li desitgem tota la sort del món a Jordi. Endavant, Jordi, endavant la comparsa Omelles.
Molt bé, Jordi, ahir com disfruta i veiem els seus abuelos. Jordi, pots estar molt orgullós, ho has treballat, ho has assajat moltíssim, com tots els altres xiquets, evidentment, ho has currat molt. Pura simpatia, Sí. i s'ha notat que la segona part ell estava més Agrada confiat més, i agrada agrada més. més, i notes que quan ixa confiança, no sé com a que s'assoleix, també es nota fora. S'ha notat, Jo s'ha l'he vist notat. disfrutant. Jo crec que Molt. he disfrutat Molt. moltíssim, i sobretot el que Molt. dius tu, Marta, i sa última part, quan ell ja s'ha relaxat i s'ha deixat portar S'ha per la notat. marxa, Exacte. i s'ha notat i se final també saludant, suposo El que algú final que espectacular. haurà vist d'algú que ha conegut. Segur. Per tant, bueno, pues, sabem que tots els pares, en el nostre cas, este cas és particular perquè és una companya nostra del periòdic que deuen d'estar nerviosos, deuen estar tesos, però tenen que estar molt satisfets de lo que ha fet el seu fill, i això també val per al representant que ve ara a continuació, Jorge Básmico, de la comparsa Mudéjares. I diuen, no, és que participen molts fills de primers trons, d'ambaixadors... És normal, és lògic, és un any en el que... És un any especial, És un any evidentment. especial on s'implica la família d'una manera més intensa que altres anys. És el cas de Jorge Bas, també hem vist altres, i encara ens queda algun per eixir de fills de càrrecs que prenen part. Atenció a Jorge Básmico de la comparsa Mudéjares, ell té 10 anys, i tornem a la marxa El Càvila.
molt tranquil Jorge durant tot el seu itinerari llançant besades sobretot al cel, els seus familiars que apareixen en pantalla, els familiars de... Ahí tenim a l'abuela i a la tia de Jorge també hem vist els seus pares. A mi m'encanta veure la complicitat dels pares en el moment en què passen per davant, no? Imagina't. I sobretot aquesta descàrrega de dir, bueno, ja està, ja ho hem complit, ja s'ha acabat, ja hem arribat al moment que volíem, ens llevem aquests nervis de damunt i jo crec que tots tenen que estar molt satisfets del que estan fent els xiquets esta nit. Per suposat. Xarxes estem veient com la gent està destacant el que estan fent els xiquets i tots posen el valor, el mèrit que tenen. La participació ja és un gran mèrit. Ara ve la participació d'Àngel Calvo Gil de la comparsa Saudites a 9 anys i la marxa Xabat de nou.
Marta, crec que t'ha agradat moltíssim, no?, el moment en el que ell mirava l'esquadra per tindre-la sempre Que controlada. important tindre en compte l'esquadra, no perdre-la mai de vista, vigilar que es porti el pas, que no hi hagi ningú ni més avant ni més darrere. M'agrada molt aquest punt perquè en tot moment l'ha tingut molt controlat i això és un aspecte molt important. Perquè, òbviament, el cap d'esquadra el que ha de fer és dirigir a És que al final és això. I dirigir-la no és senzill. I en tot cas, pues, el que hem vist, no?, com es girava sense parar Àngel i mirava... No, Ho ha tingut molt en compte i això és molt important. I ara ens arriba el torn de Júlia Montes Moreno de la comparsa Mossàrabs. Ja té 11 anys i participa de nou amb la marxa El Càvila, la marxa del mestre José María Ferrero Pastor, del qual estem celebrant enguany, commemorem el centenari del seu naixement. Hem vist la participació de Júlia Montes Moreno amb el Cavi, la representant de la comparsa Mossàrabs. Nosaltres hi ha de tot aquesta alegria, jo crec, des del minut 1, alegria, simpatia, que important és veure un cap d'esquadra somriure i aquestes mirades, no? Aquesta complicitat, torna a dir-ho, és que és superimportant.
i que no li falte mai un somriure a un cap d'esquadra. I hem d'anotar també que són les 12:22 de la nit, hem d'anotar també que els xiquets comencen a estar cansats i això també influeix moltíssim a l'hora de formar esquadra i de participar en este acte. Per tant, això també s'ha de I tenir és un valor en compte. afegit, és que tornem a lo mateix, és que són xiquets. Clar, i evidentment els xiquets es cansen i quan porten ja molt de temps fent el mateix també apareix aquest esgotament, no? Per tant, tenim que posar en valor totes aquestes dificultats per a valorar el que estan fent. Que ja té molt de mèrit. I ara ens toca el torn de la representant de la comparsa Benimerins. És Martina Arnillas Gandia. Ho fa amb la marxa Moro Chimo, que l'escoltarem de nou. Esta esquadra del bàndol moro dels representants de les 12 comparses. Amb 11 anys comença la seva interpretació la representant dels Benimerins. Destacable, no?, algunes coses que ha fet en la seva participació Martina. Molt tranquil·la, sabent molt bé i coneixent molt bé la peça que interpretava per treure-li el màxim profit de ritmes, d'esforç i això. I aquestes cosetes són molt importants, tindre-les en compte. I el que diem, no?, el mantindre l'esquadra en tot moment, l'ha Ha estat mantingut. pendent, ha estat pendent, sense perdre el pas. I molt a compassar, molt ella a en compassar, l'esquadra. molt tranquil·la. A continuació, Bueno, pues ens arriba la primera de les tres Bertes que tenim, perquè és una curiositat, tenim tres Bertes en esta recta final, Berta Galvis, Berta Donat i Berta Gil. Berta Galvis Revert, la representant dels moros espanyols amb la marxa El Càvila, 12 anys. Berta
Galvis, que podríem dir de fet en el títol, perquè els monos espanyols són els guanyadors de les dues últimes, crec que les dues, no sé si em falla la memòria, podrien ser fins i tot 3 últimes edicions. La veritat és que els monos espanyols estan acumulant victòries en els últims anys. Tenen bona cantera. Tenen molt bona cantera i Berta Galvis està segur a l'alçada d'eixa cantera que tenen els monos espanyols. Endavant, Berta, amb el Càvila. molta cantera i molta afició, els monos espanyols, però ha fet honors, ha presentat les seves credencials. La veritat és que, uau, que qualitat. Sí, ha sigut una bona participació, elegant, dominant els temps, el ritme, conèixer molt bé la peça, traient-li profit a la peça, crec que ha sigut també.
destacable, no? Sí. Emocionat fins a la I llàgrima. s'ha emocionat. S'ha emocionat S'ha fins a les emocionat. llàgrimes. Jo Sí, suposo sí. que quan s'ha acostat i ha vist la graderia amb aquesta afició, amb aquests cartells de Vamos No ha pogut Berta, evitar. no ha pogut evitar-ho, no? I això és perquè ho estava vivint Ho estava tan vivint. intensament que, bueno, pues ja dic que aquest moment esplèndid, no? Sí. Que ha alçat la mirada cap al cel, ha arrencat l'esquadra, perquè això tenim que dir-ho, no? Ha estat dominant en tot moment No ha perdut de vista l'esquadra. l'esquadra en cap moment. I això es nota quan un cap d'esquadra és Sí. capaç de marcar el temps adequat. I atenció perquè això està entrant ja en el moment decisiu, venen els representants de més edat, com ha sigut el cas de Berta Galvis, i ara ens arriba Chloé Soler Viñoles, veterana ja en Veterana, els últims anys. 4 anys, sí, el quart any que participa. I a més sempre tenint una participació molt destacada, sempre fent unes intervencions molt destacades, i ha triat una marxa que crec que és familiar per a ella també, Sí. no? Per qüestions d'amistat, no? Per Sí, a qüestions part d'amistat. d'ella li agrada i bueno, a nivell personal tenim molt de vincle en els pares, és una gran festera i segur que ho farà molt bé també. Chloé Soler Viñoles, la representant de la comparsa Taifes en la marxa Mora Xabat, 13 anys, cosina de més de la representant dels mariners Silvana Soler. Endavant, Chloé.
Que elegància. És que Chloe és elegància, simpatia, controla perfectament la tècnica, coneix la marxa... Quina evolució en estos últims anys, no? I quina maduresa, no? Sí, quina a part maduresa. emocionadíssima, esta nit l'he vist especialment emocionada. Però al mateix temps serena, és a dir, Sí. dins d'aquesta emoció ha mantingut Sí, l'ha controlat moltíssim. la serenitud, no? de poder controlar els L'ha nervis. disfrutat, l'ha Exacte. disfrutat. I a més, aquesta forma més pausada de conduir una Claro, esquadra. també és la maduresa que li donen és anys. Hi ha També. estils i aquest estil, no? més pausat, més tranquil, més convençut. No? I ara arriba Berta Donat Yin, la representant de la teva comparsa. Sí. Marta, la representant dels monos berberiscos, i ho fa amb el Càvila. Ella té 13 anys. Anem a veure què ens depara l'actuació de la representant dels monos berberiscos, Berta Donat Yin.
la representant de la teua comparsa, Marta, la representant dels moros Sí. berberiscos, Berta Donadín. Que té una família també de festers, de grans festers, d'una nissaga festera important. Es nota que ho viu i bueno, em consta que en la comparsa ha estat practicant molt i que tenia moltes ganes de viure este moment. I anem a tancar la participació del bàndol moro i de totes les comparses. És el torn de Berta Gil. Ella és la representant dels moros marinos, ho fa amb la marxa mora el Càbil amb 13 anys. Berta Gil, que està a punt d'arrencar ixa última volta a la plaça Major davant del I castell, donem pas ixa a l'últim última concursant de la participació amb la marxa mora el Càbil. Així és com tancarem esta nit de la 41a edició del concurs de caps d'esquadra infantil. Ja vegem com somriu Berta, disposada a donar-ho tot per a tancar esta participació. Endavant, Berta, endavant, els moros marinos. Ja vegem ahir la gent com s'alça a aplaudir. És el teu moment. Berta, la plaça és teua. I esta ha sigut l'última de les participacions. Ahí vegem a la família de Berta alçant-se a saludar, Ixa clac, no? Ixa... Que emocionada. Sí, sí, bueno, ahí vegem emocionada. a
evidentment ha sigut una participació molt sí. emocionant. Ella mantenint aquesta emoció, intentant aguantar les llàgrimes que pareixia que Una anaven a bona florar en execució qualsevol tècnica moment. també, molt Sí. bona execució. I així és com hem acabat esta participació de les comparses amb 21 representants que entren en el concurs i ara el jurat li ve lo complicat, lo difícil que és retirar-se, deliberar i serà pues,